Hola, la nostra escola compta amb un projecte mediambiental per accions i activitats que donen resposta al currículum i a la sostenibilitat. Bruno, qui som? Nosaltres som els delegats verds d'infantil i primària. A principi de curs fem una campanya amb votacions per escollir representants. Sònia, com ens organitzem? Els delegats verds són alumnes de cicle mitjà i cicle superior. Una vegada al mes ens trobem per tirar endavant aquest projecte. Víctor, què fem? A les trobades compartim inquietuds, fem activitats i proposem idees sostenibles a la resta de l'alumnat. El nostre paper és molt important. I aquest curs, Hugo? Aquest curs, els dos grups de cinquè estem aprenent moltes coses sobre l'impacte del plàstic. Hem fet un taller sobre el cicle de vida. També estem creant espais verds amb plantes. I Alba, a l'escola? A l'escola utilitzem Carmanyera per esmorzar. Tenim un punt verd on trobem contenidors per reciclatge de paper, taps, piles i d'oli. Tenim un hort i tables de cultiu. I tu, com cuides del medi ambient?